Aquest dijous ha donat inici la 35a edició de la Mostra Internacional de Titelles a la Vall d'Albaida, un festival que inclourà una trentena de representacions en 19 municipis diferents. Les xiquetes i xiquets de Benigànim, Montaverner i Atzeneta d'Albaida han sigut els primers en gaudir de la màgia dels titelles, amb personatges molt coneguts com Peter Pan o l'Ànec Lleig. I està bé que tots els pobles, ja petits, més grans i tots aquí a la Vall d'Albaida, hi hagi unes programacions com aquestes, perquè la cultura no s'ha de perdre i a través de la cultura, a través del teatre, és molt important que això continuï, no? Perquè els petits espectadors d'avui en dia, que són els nens, són els que després continuaran anant al teatre. La Mostra Internacional de Titelles és una iniciativa amb la qual la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida pretén democratitzar la cultura, fent possible que espectacles de gran qualitat i renom internacional arriben al major nombre possible de municipis de la comarca, independentment del seu tamany. Hi ha companyies que estan premiadíssims en festivals internacionals, en festivals locals, vull dir locals, de la Comunitat Valenciana i de la resta de l'estat espanyol. La companyia que ha començat avui en Benigànim, de Festuc, ha rebut moltíssims premis, però també tenim a la companyia que estarà demà a Ontinyent per la nit, que farem una sessió per adults, que acaba d'arribar de l'Havana. Fins al pròxim diumenge, la Mostra de Titelles viatjarà fins a Otos, Montitxelvo, l'Olleria o Alfarrasí, entre altres, oferint no només obres per a públic infantil i familiar, sinó també obres per a adults, tallers pràctics per a totes les edats o una exposició al Centre Cultural Caixa Ontinyent. Un gran ventall d'opcions per descobrir i gaudir de l'apassionant i màgic món dels titelles. Así prometo ayudarle yo.